Romesco, amb Gerard Serra, Aida Fita i Roger Gil. A Ser Catalunya. Nois, ja hem arribat. Aquest deu ser el bar de la Bordonida. Mai més tornaré a viatjar en tractor. Ja són ganes, tenim Cabify. Doncs a mi, amb aquest camí de socs i clots, se m'ha posat un cul, nen, que ni la Kardashian. Mira, el cul no ho sé, però el cap segur que és el de la Kardashian. I tu, Roger, què? Baixes o no? Vaig a aparcar el tractor, que no vull que se l'emporti la grua. Aneu fent valtres. Mira, Gerard, lo cartanyà està allà. Ens deu estar esperant. Ai, t'imposa una mica, Però entrem abans no es piqui un bitxo raro. Celebritat de mentida. Avui ens hem desplaçat fins a un poble de Lleida per parlar amb l'estrella més mediàtica de Ponent. Caràcter fort, però en el fons un tros de pa. Brillant com el seu cap. Avui tenim l'honor... Porto el cabell curtet. Estic fins als collons de dir-li a la gent. Porto el cabell curtet i sóc ros. Collons! Brillant em referia que és molt intel·ligent, el seu cap. Va, tira. Avui, a Romesco, Vicenç Cartanyà. Jo flipo amb les coses que passen pel meu cervell. Jo flipo amb l'anella que no puja mai de preu. Vicenç ha decidit tornar ara a la primera línia de la comunicació. Durant tots aquests anys ha estat treballant al Canalín, una tele local de terres lleidatanes. Per què ha estat tot aquest temps en segon pla? Jo, bàsicament, sempre he fotut el que em surt dels ous, una mica, vull dir, és la meua filosofia, diguéssim. El que passa és que a vegades també un cert desencant del ser humà m'ha portat a fotre coses molt diferents. Vaig estar una temporadeta visquent amb 3 cabres a la muntanya, la Pinta, la Niña i la Santa Maria. Crec que és l'època més feliç de tota la meva punyetera vida. Vaig trobar una comunicació fluida amb elles que mai no havia trobat amb el ser humà. Però al final, vulguis que no, la pressió dels fans, la gent al carrer, que Cartanyà torna, que tornos, doncs bueno, vaig baixar de la muntanya i per aquí estem tornant a fotre el capullo una miqueta. Per tant, ha tornat pels fans només. He tornat perquè m'ha sortit dels ous, però sí que és veritat que hi havia un clamor general que dius, hòstia, anem a donar un gustet amb aquesta gent. I tant. Rumoreja que el polèmic magazín Tardes, que va estar durant un temps en emissió al Canalín, farà el salt a l'àmbit nacional, ara però en franja de migdia. Es comenta que aquest programa arribaria a TV3 i que el presentaria vostè. Pot confirmar alguna cosa d'aquestes? Sí. Serà un programa molt original i molt trencador. Es dirà Lo Migdia. Començarà, atenció, al migdia. Llavors empalmarem directament, mos follarem tota la tarda, diguéssim, i empalmarem ja directament amb el que seria el Telenotícies Vespre. És a dir, que allargarem lo migdia des de les 12 fins a les 8:15. Perquè, collons, tenim coses a dir. No, i tant. Tenim coses a dir. Diuen que serà un format molt ambiciós i trencador. Molt. Una cosa mala, una cosa bàrbara, una cosa mai vista. Tenim un mariquiteta que parlarà de moda, tenim 4 gordos triperos que xerraran de cunya i coses d'aquestes, i després unes 6-7 hores de meteorologia amb un primer plano meu, que expressaré allà amb pèls i senyals una mica tota la meva sapiència amb aquest tema. 6 o 7 hores i potser 8 al final. Igual mos follem la Telenotícies Vespre, també. Ara que vostè parlava que hi haurà un espai de cuina, es comenta que tot i ser de l'oest a vostè no li agraden els caragols, és cert? Això és una difamació que algun fill de puta ha escampat por ahí, perquè a Ponent no hi ha ni Cristo que no li agradin los caragols. Que si hasta cruz, a males, hasta cruz no és tan mal. Però això és com moltes coses a la vida. S'ha de provar i si no agrada insistir una miqueta. Clar, com la cervesa. Exacte, com la cervesa o els whiskies. Jo quan m'ho fotia als 5 anys no m'acabava d'agradar, però després als 7 o 8 ja me'ls fotia com l'aigua. Cervesa és la que m'agrada a mi. Se'l veu una mica canviat. Pot ser que s'hagi fet un nou pentinat? Pues sí que m'he fet un nou pentinat, per això porto aquestes trenetes als ous, que suposo que us hi heu fixat, per això els porto fora. Us haureu preguntat per què va amb los collons en l'aire per les trenetes. L'últim que vam saber de vostè és que va tenir un fill amb l'Alejandra, la seva cosina, qui vostè amb carinyo anomenava la Muerta. És cert això de que com més cosins més endins? Pues mira, vaig tenir un fill amb ella, lo Camilo, ja és adolescent. Pobre xiquet, s'assembla a sa mare, té aquesta desgràcia, ho ha tret tot de sa mare, no ha tret ni el meu caràcter, la meteorologia li importa un bledo, i això que jo de petitet sempre li explicava cuentos, que si terremotos, que si catàstrofes, per veure si la llavor de la meteorologia sembrava amb ell i res. Saps què m'ha dit, lo puta, que vol fotre Corte i Confección? Però dius, hòstia, una saga d'homes del temps, des del padrí Lorenzo, lo Miquel, el meu pare i jo, i ara aquest cap al Corte i la Confección, doncs mira, sembla que el Cartanyà deriva cap a la moda. Puja en la bragueta, que se't veu la cigaleta.
Perquè amb la Tilda segueixen sent amics. Quina relació té vostè amb la Tilda? La Tilda va cometre un gran error a la seva vida, que va ser casar-se amb el capullo més gros de la història de tots els capullos, que és Francesc Bardagí, i encara segueixen enganxats allà. Segueixen junts. I aquesta és la desgràcia que ha tingut aquesta xiqueta. El que ella no ha descobert encara és que està enamorada de mi. I se li nota, i ho veu, però clar, fa veure com si no, com si d'allò... Ho ha tapat, aquesta part de la seva vida l'ha volgut tapar. Hi ha una tensió sexual evident que ho nota tothom menys ella. I no creu que algun dia es despertarà o no sap com reconquistar-la, diguem-ne? Li interessa reconquistar-la? A veure, a mi el que m'interessa, bàsicament, és que la veritat surti a la llum. O sigui, si dos persones hi ha una química, hi ha una cosa, hi ha un d'allò, doncs, hòstia, fots aquí un espacio damunt de la taula i patapam, i consumes aquí davant. Vostè, Vicenç, és feliç? Jo sóc feliç com un anís i no entenc sempre aquesta fama de que estic malhumorat. Jo m'alço sempre els matins amb un somriure d'orella a orella. El que passa és que sempre hi ha algun imbècil, vull dir que te'l torce. Clar, per això millor viure amb les cabres. Aquí està, la Pinta, la Milla i la Santa Maria. Que amb la Santa Maria hi va començar bé com una coseta que va anar més enllà de l'amistat. No és el que esteu pensant, no és no ni de sexe ni d'hòsties, però hi va haver allà una coseta. Una connexió. Una connexió, quan ens miràvem als ulls amb la Santa Maria. Vostè diu que no hi havia cap factor sexual amb la Santa Maria, però estàs segur que no hi havia res, ni una bri d'amor? Estàs insinuant que entre la Santa Maria i jo hi ha hagut un acte físic? Parlem clar, estàs insinuant això? Jo pregunto... A veure, no en teniu ni punyetera idea de lo que és l'amor amb estat pur, aquella connexió amb les mirades, aquella cosa que només passa amb la conversa. No és una qüestió de tita, no és una qüestió de tita. Lo que hi ha hagut entre la Santa Maria i jo és la cosa més pura i més virginal i més maca i més boniqueta que hi ha hagut a la història de l'home i de la cabra, vale? I és una cosa que m'ofèn pensar que és un assumpte de cigala. No. És una cosa que m'ofèn. Aneu a la merda, que només sou ments brutes, que només penseu en lo mateix. És un amor puro i verdadero. Li demanem disculpes des de... Consagrada ja. No. Aneu a cagar. On se surt? Allà, a la... Aneu a cagar! Bueno, molt bé l'entrevista, no? Sí, fantàstic, una mica més i m'arrenca el cap d'un clatallot, però sí, fantàstic. Nois, no calia que m'esperéssiu per començar. No, sí, ja m'ha acabat. Què? Això dic jo, què feies tanta estona? Buscar la sombra d'un arbre perquè no es calentés el sillent del tractor. Ostres, mireu allà, nois. És en Xavier Bertran, no? Ei, esteu pensant el mateix que jo? Aquesta barbeta li dona un puntillo de madurito interessante, Que no. Ja que tenim els micròfons de la SER, podríem entrevistar-lo, no? Perdoni, vostè és Xavier Bertran, oi? Sí, home. Coneixem o... No, però m'ha donat la casualitat de que portem els micròfons de la SER i si no li importa, li podríem fer un parell de preguntes? Vinga, home, i tant. Sé que és un atracament, però ja que el tenim aquí... Com va néixer lo Cartanyà? Doncs mira, lo Cartanyà va néixer amb un programa que es deia Set de Notícies, que és un programa que vam fer amb el Toni Soler, en aquell moment encara amb el Terrat, si no recordo malament, sobre l'any 2001, i aleshores, doncs, bueno, em van venir a buscar i em van proposar, doncs, de fer un personatge que seria el meteoròleg, no? I a part de fer aquest personatge, doncs, també em van proposar de formar part de l'equip de guió. Llavors, doncs, jo els hi vaig proposar aquest Vicenç Cartanyà, que era una cosa que feia temps que tenia ganes de treure l'accent lleidatà, que és l'accent de la meva família, és l'accent familiar. Jo soc nascut a Terrassa, però la meva família és lleidatana, i llavors vaig aprofitar, doncs, per caracteritzar, diguéssim, el personatge amb aquest accent i amb aquest tarannà tan explosiu, diguéssim, que és el que recorda, doncs, molt del personatge. Sí, home. Llavors vostè el va crear i després se'n va fer un spin-off que acabaria amb la sèrie Lo Cartanyà. Sí, exacte. Es va acabar el Set de Notícies, després també hi va haver un programa que es va fer immediatament després, que es deia Set de Nit, on també hi vaig intervenir alguna vegada amb el Cartanyà, també fent un altre personatge, que era el Biel Vinimelis, que era un cantant mallorquí empurradíssim que anava donant tumbos per allà. Llavors, sí, no sé, al cap del temps
d'alguna manera veia que el personatge del Cartanyà havia funcionat molt bé i que m'imaginava molt tot un món al seu voltant, diguéssim. Llavors va ser quan vaig fer la proposta de fer la sitcom. És innegable que el Cartanyà va funcionar molt bé a TV3, però també és innegable que va aixecar molta polseguera. A veure, jo crec que al principi doncs, igual hi havia gent, hi havia lleidatans que igual feia molt temps que esperaven una sèrie lleidatana, però segurament esperaven que la sèrie tingués unes altres característiques. Potser esperaven una sèrie més realista, que reflectís més el seu dia a dia i tal, i clar, el Cartanyà en cap cas era aquest exercici, diguéssim, no. Vostè diria que la incorrecció o aquest gran registre lingüístic és una de les claus de l'èxit del Cartanyà? Home, segurament hi té a veure, perquè bueno, d'alguna manera doncs, vam donar a conèixer això, a vegades igual expressions, no? Que a vegades doncs, també reflecteixen un determinat tarannà que segurament no estava molt tocat doncs, amb sèries de ficció. Uns anys després jo crec que molta gent encara la recorden, així que devia ser per això. I també imagino que pel fet de que el Cartanyà era un gran loser. No sé si... Clar, sí, és una mica l'antiheroi, diguéssim. No? És la persona que ja saps que tot li sortirà malament. No? Vull dir que tu des de fora ja veus com va fotre el peu a la galleda, però ell no se n'adona i patapaf i sempre li posa, no? Vostè és guionista de Plats Bruts, actor de Set de Notícies, a la ràdio ha col·laborat amb ni menys ni menys que Toni Clavés, Albert Tom, Mònica Terribas, i de fet Quim Monzó, Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, va recomanar els seus articles com a escriptor. Després de tot això, el meu títol periodístic que no tinc m'obliga a preguntar-li, bueno, i ara què? Bueno, pues anar seguint, no? Una mica aquesta feina sempre et va portant d'una cosa, et va portant a l'altra, no? Que a mi m'agrada aquesta cosa de dir, bueno, cap a on va? Jo segueixo el meu impuls creatiu i ja vas trobant el camí, no? Sí. Hi ha alguna cosa que no hagi fet però que tingui moltes ganes de fer ara? Fa temps, diguéssim que sí, que té igual ganes de fer doncs, un programa d'humor i ja estic treballant en aquesta direcció, diguéssim. El que passa és que, fent que les coses no estan no estan d'allò, però sí. No preguntarem. Que esperem que desemboqui en un programa d'humor. Obrim l'última part de l'entrevista amb una cosa que jo crec que sorprendrà a molts dels nostres oients. Vostè es va obrir camí al món de l'espiritualitat escrivint un llibre de títol molt polèmic. En un moment on se'ns pixava a la boca, vostè va escriure Pluja Daurada, però és un llibre sobre espiritualitat. Què ens pot explicar aquest llibre? Pues sí, és un llibre del que en tinc molt, molt bon record, i són reflexions espirituals, diguéssim, el sentit de l'humor hi té una importància, però em vaig deixar anar moltíssim per escriure aquest llibre, perquè jo feia temps que és un tema que el volia abordar, i al final vaig dir hòstia, deixa't anar i escriu el que et surti. I el primer que em va venir va ser el títol, Pluja Daurada, i vaig anar tibant d'aquest fil i el llibre va sortir sol. I és un assaig així sobre espiritualitat i en tinc molt, molt bon record i és un tema doncs, que m'interessa abordar-lo des d'aquesta òptica. No? Perquè, continuant amb la via espiritual, vostè va fer unes xerrades que encara no sé si les fa, xerrades així entre tu i jo. Encara les fas últimament? No, ara no. Vull dir, és una cosa que ha anat morint, però sí que era una mica doncs, arrel de tot aquest tema de Pluja Daurada i tal, sí. I vaig trobar aquest format una mica de xerrades així a domicili, em vaig fer unes quantes i van funcionar molt bé, vull dir que van ser experiències molt, molt especials, que posaves sobre la taula un tema, un punt de partida, i a partir doncs, també de l'interès de la gent s'anava creant allà unes xerrades superinteressants on acabaven sortint coses molt, molt xules. Bé, doncs després d'aquesta gran entrevista del meu company us faré un petit joc, els dos, ja que tenim aquí en Roger, que és de Lleida. Artes de Lleida. Molt bé. Doncs vinga, passarem al lleidatà. Que es diu Lo Gran Lleidatà. És un test. Jo us faré unes preguntes, us donaré unes opcions i vosaltres haureu de triar l'opció que creieu que és la correcta. Molt bé. I llavors, si encertes, en Xavier tindrà un premi. En Roger no em sap greu perquè és de l'equip, així que... La vostra amistat per sempre. Val, doncs començarem per una de fàcil. En lleidatà correcte, els pits de les dones s'anomenen A. Mamelles, B. Popes, C. Prèssics. Hombre... Aquesta la sé hasta jo, Popes, les popetes. Sí, jo també diré popes. Tenim una xapa del Postureig de Lleida, que és I Love Popes. I Love Popes, exacte. Doncs molt bé, correcte, resposta correcta, els dos, us felicito. Llavors, la segona és, els de l'Oest a la típica furgoneta de pagès l'anomenen A. DKV, B. UPyD, C. Tartana per anar a l'hort. Lo DKV.
DKV, DKV. Sí, no? Sí. Home, clar, si t'ho xiva ell ja... Val, doncs sí, s'anomena així perquè era el nom d'un model de la furgoneta Mercedes i la gràcia està en que a partir de llavors totes les furgonetes d'aquest tipus se les anomenaven així, siguin o no d'aquest model. Doncs correcte, seguim a l'altra pregunta. Els de Lleida, per demanar una beguda amb un 50% de Sant Miguel i un 50% de llimonada, demanen una A, clara, B, xampú i C, gel. Xampú. Gel segur que no, Lo xampú. La xampú. És curiós demanar un xampú aquí a un bar. ¿O t'ha passat o no, Xavier? De demanarlo, no? No, perquè clar, el ser de Terrassa allà és una clara, diguéssim, així, però bueno, sí. Vale, doncs també és correcte, molt bé, les esteu encertant totes, Ai, fiu l'empat aquí, Molt bé, Sí, hi haurà empat. Vale, seguim. Els de Ponent a l'estiu no demanen gelats, demanen A, neules, B, mantecados, C, canelons. Mantecado, o mantecau. Neules. Neules. Lo mantecau, això a casa meva encara ho fan anar. Sí? Posa un mantecau. Sí. Correcte, ell l'ha encertat, en Xavier, però el nostre company Roger no, em sap greu. I per últim tenim a la terra ferma, a l'aixada se l'anomena A, aixadeta, B, cabatros o C, xapo. Lo chapo. Lo xapo, molt bé. Doncs correcte, moltes felicitats, Xavier, has guanyat, moltes felicitats. I ara et entregaré el premi, que és un preciós barret de purpurina No havia de ser de palla, de el primera barret. qualitat. Mira, Gerard, és que aquí a Barcelona és impossible trobar un barret de palla i he vist que era preciós. Fa pinta de ser d'aquells que et deixa la mà ple de purpurina. Sí, a més a Penjarem una més... foto a les xarxes socials perquè pugueu comprovar. Ja ho veig. Mira, ja li està deixant la... Jo que tinc canalla, diguéssim, vull dir, és lo típic, no? Que la casa està plena de purpurina. Vull dir que Doncs un objecte més a la casa. Moltes gràcies, Xavier, moltes Xavier. gràcies, companys, Pues a vosaltres, home. i fins aviat. A disfrutar-ho. Fins aviat, Xavier. Moltes gràcies. Adéu, merci.